Home, jo recordo que quan va arribar el concert número 100, que està dit de seguida això, perquè 100 concerts, són molts concerts, doncs en aquell moment jo estava sortint per una emissora que a Barcelona sortia pel 100 de la FM i el seu representant va dir, home, això encaixa, pot quedar maco publicitàriament, doncs mira, el concert número 100, per què no veniu i el presenteu els que esteu fent el programa des del 100 de la FM, no? I aquell concert tocava a Cubelles. Com sabeu, avui celebrem tots plegats la gala, l'actuació número 100 de la gira Quina nit de Sau. Aquí, a Cubelles. Jo havia de fer creure a la gent que el Sau encara no havien arribat i que per escalfar l'ambient i fer temps, doncs que sortien uns taloners. Estan tan contents celebrant aquesta festa que han agafat una merda com un piano i estan que no s'aguanten. Coses que s'han passat amb la celebració. Aleshores... I a més era el nom en castellà, és a dir, amb vosaltres, los catalanes, i van sortir ells. Jo us voldria demanar la vostra comprensió perquè avui és la primera vegada que toquen en públic, és un grup d'Hospitalet, los catalanes! Però es va produir el miracle, allò que no es pot explicar, que demostra que la música continua sent màgica, que per molts experts musicòlegs, per molts crítics de música, per molts promotors discogràfics, ningú no tenim ni idea, perquè després la que menys t'esperes resulta que és una cançó absolutament genial que a la gent li arriba al cor. La gent l'ha fet seva. I quan va sonar el tren de mitjanit, dic, no, això ha de ser single, home, però aquest tema és molt potent, aquest tema està molt bé. Sovint em sento atrapat pel meu propi malson. Molt bé! Perquè comunicaven amb la gent i amb les seves lletres la gent s'hi sentia identificada. La gent jove de Catalunya s'hi sentia identificada amb les seves lletres. I amb el directe era brutal. Tan a tota hora tot s'acaba, tornarà a començar. Sau és rock amb sensibilitat i amb seducció. Han hecho una cosa importante y es conseguir hacer canciones memorables. En silenci del poeta i la pàgina en blanc. Realment feien un tàndem extraordinari perquè cadascú estava en el seu paper. El Pep havia escrit grans cançons, en Carles les sabia interpretar com ningú, dominava l'escenari, en Carles era un gran seductor. Per tant, els dos plegats, bé, en fi. L'actuació número 100 de la gira Quina nit de Sau. Bé, sembla que el Sau ja es troba amb ell, han arribat aquí per actuar amb vosaltres amb aquesta gala tan important. El concert número 100 de Sau, organitzat pel Futbol Club Cubelles i amb la col·laboració de l'Ajuntament i la discoteca Maduc. Per cert que parlant de la discoteca Maduc us recordem a tots que amb la mateixa entrada del concert després hi ha un final de festa a la discoteca Maduc on tindreu l'ocasió de tenir el Sau molt més a prop, demanar autògrafs, fer petonades, abraçades i totes aquestes coses. A l'acabar el concert us esperem a tots a la discoteca Maduc. El concert número 100 de Sau a Cubelles, que forma part de la gira Quina nit, una gira que ha tingut molt d'èxits. Recordeu, al Palau Sant Jordi, 22.000 persones, una gira amb molt d'èxit. A partir d'ara, ben segur que escoltareu cançons que són ja infinitament populars, que són cançons no tan sols de Sau, són cançons vostres ja, les heu fet vostres, us les sabeu de memòria i les cantareu amb ells.
Cançons com tantes i tantes. Boig per tu. O envia'm un àngel, No he nascut per militar. És inútil continuar. Encara que siguin de bar. Bé, jo com que no puc deixar de fumar vaig a fer una cigarreta i us deixo amb Sau! Bona nit! Per molts anys!